Josep, Josep! Hola, Garrafó. Ja ve! Qui ve? Qui voleu que sigui? La meva xicota? Ah, no en sabia ni un mot. I què, quan et cases? Oh, jo, rai, que em fa temps que n'estic a punt. El mal ve d'ella. Més ben dit, ni la mare ni la filla no volen saber res de mi. Doncs si és mal parat així, no? Però no creieu que per això m'arrangi de qualsevol manera. Soc més perfidiós que la tinya. Ara miro d'enamorar-me amb un present. I què em faria ella? No t'he preparat a la fira? Sí, Doncs per descansar tot esperant que arribi la clientela. però escolteu, quan va? Volem posar el pagui ara? Tu mateix, com vulguis. Mal viatge, no porto cap moneda. Doncs ja me'l pagaràs més tard. Val, gràcies. Les cortines les vull d'un color blanc nuclear, que paranet i curiós, i que siguin de lli. Mussolina no, que serà massa car. De cotó ja passarem. De lli, De cotó. de lli, De cotó. de lli. Callem, fem l'escena allí. Mussolina! Serà, mira, amb l'esquena, que la faig tan ample. És la teva mare que comença a insultar. Perquè ella no pot ser la teva sogra. Ni jo ganes que en sigui. Jo el que vull és que siguis la meva dona. Però que no veus que si em casava amb tu tothom se n'agreuria de mi? Però tu què em penses que ets? L'arrimades? I tu a no Ja sóc aquí. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? Les profecies. Les paraules dels profetes sembla ser que s'han complert. Totes les promeses fetes venen sobre l'establert. Així doncs el que es diu és ben cert. La verge de la Maria en ventre fecundat, protegida pels àngels, no hi ha peu a cap maldat. Es preveu la rendició. Lluitarem per fer l'invers. Inarmats de la raó. Serà nostre l'univers. Voleu guerra? Sí, volem guerra! Voleu venjança? Sí, venjança! Digue'm on viu Maria i s'acomplirà el teu desig. El meu desig? A mi sabeu, ja me n'agrada un. És una mica soluda i té caràcter. Però té un cor. Jo, Publi Quirinus, president de la província imperial de Síria, i per ordre del Cèsar August de Roma, mano i disposo que tots els habitants de Palestina s'han d'anar a empadronar, sense excusa de cap mena, a la ciutat o poble d'on siguin originaris. I els que abans de 3 llunes no hagin complert l'august edicte seran castigats a la pena de 40 sols. Això és veritat, eh? Per 40 monedes ja sé. Massa car, no farem res. Hauria de ser per la meitat. Vini és vostre! Però és vell. Però català. Això és important. Bé, doncs. La veritat, Frederic, és que no t'entenc. Vaja, que no entenc res. Això no és cap novetat. Aparta, vingui que cobrarà. Fixi-s'hi bé, eh? Mira. Dic 1. Dic 2. Dic 3. Dic 4. Dic 5. Dic 6. 17, 18, 19, 20. Oh, vinga, que tingui sort. Versus dic, versus dic. Escoltaràs ajupir. Versus cents. T'ensumaràs fents. Versus vols. Que ajupit en un bressol. Tot seguit somiaràs. A l'infern treballarà. Vinga, que tot nosaltres al camí. Oh, és que el fill a l'ull de poll havia de descansar. A la mare també li feien mal i que s'aquell. Mira que bé. Almenys la guapura, tots s'encomana. Ets ronc. Un roc! Un roc! Oh, Mariana, tampoc cal que remarquis. Un roc! L'he comprat. No, a mi no em miris, a mi no m'ha comprat. Que has comprat un roc! Mal rotllo, mal rotllo. Farem els vostres vostres cors. No t'escrivirem les teves urpes. I els meves. Podeu posar el meu poder! Ai, que no et perdona, Mariana! Res no vol l'infern contra els senzills i els nets de cor. I ja està escrit que quan el Messies baixi a la terra, naixerà el petit infant.
Castigant de vanitat, quedaràs bo i encantat, com aquest bastó de rama, sense moure peu ni cap. Estàs ben mort, que no poquit endimoniat així. Ara sí que se'l tall l'estic. Avui serà un infernal. Breu els honors als nostres convidats especials. Apa! Ja ho entenc. És el nom de... Jesús! Que ens constipa! Aquesta presó infernal deu trencar-se en aquest dia. Ja el misteri de Maria venç les tenebres del mal. Seguiu la llum guiadora i eixireu d'aquest infern, per gràcia del Rei Etern, la seva intercessora. Seguiu, pastors, l'estanderola, el caminet guarnit amb herbes clares, amb pedra d'ull d'esver verda d'amors i amb els galcerans atapeïts, que ensenyen les gotetes de sang entre les fulles. Oh, caram! Ai, que s'enganxa! Es pot saber què feia el carbó? El dimoni ens ha segrestat. Ens ha dut a l'infern i ens volia llançar l'olla per fregir-nos com dels bunyals. Bons pastors, ja sabeu la bona nova que serà de gran goig per a tot el poble? Avui, a mitjanit, naixerà per a vosaltres el Salvador. Has sentit? El Salvador naixerà aquesta nit. No necessito res! Millor que aixequeu el vol, que plouen! Vaques! Frances em arriben al cel. Som-hi, Frederic? Som-hi, Garrafó! Dues hores han passat i no us n'heu adonat. Del costum tradicional d'un pessebre per Nadal, nosaltres hi hem afegit moviment i gran brugit. Oh, però sembla que s'han cansat i la farsa s'ha acabat.